I amb ganes de col·laborar, i per nosaltres és un plaer que estigui una altra vegada aquí, a Mataró, en aquest 175 aniversari. Estem molt contents. Avui coincideix amb Black Friday i tot això, i llavors, però bueno, la qüestió és que anem a parlar d'un tema molt interessant, ja que és, estem en un canvi climàtic molt important. Jo crec que només veiem la punta de l'iceberg, la punta, i aquí hi ha molta feina a fer. Però, si em permeteu, us explicaré abans una mica la trajectòria i la vida de Ricard. ¿Vale? Pues el Ricard va néixer, és nascut a la Seu d'Urgell, l'any 1971. Viu a Girona des de fa més de 34 anys. Llicenciat en Dret per la Universitat de Girona. Ha completat els seus estudis universitaris, entre d'altres, un màster en Dret del Territori, del Medi Ambient i Urbanisme a la Universitat Pompeu Fabra. Màster d'Urbanisme a la Universitat Autònoma de Barcelona, un màster en Gestió i Administració Pública i un programa de postgrau sobre la col·laboració público-privada amb dues cursades a ESADE. Ricard Font, en el sector públic, va ser director general de Transports i Mobilitat entre l'any 2011 i 2012. També secretari d'Infraestructures i Mobilitat del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya de l'any 2013 al 2018. President de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya des de l'any 2018 fins al 21. I entre l'any 21 i octubre del 22 ha exercit de secretari general del Departament de la Vicepresidència de Polítiques Digitals i Territori de la Generalitat de Catalunya. També ha ocupat la presidència que ens vinculats a infraestructures, com Infraestructures.cat, Infraestructures Ferroviàries de la Generalitat, Ports de la Generalitat, Aeroports de la Generalitat, Consorci de l'Autoritat de Transport Metropolità de Barcelona, a Lleida, Girona, Tarragona i del Comitè de Rutes Aèries de Transport de Barcelona. També ha estat membre del Consell d'Administració del Port de Barcelona, de Barcelona Sagrera, Alta Velocitat, del Consorci per a la Reforma de la Gran Via de l'Hospitalet de Llobregat, de l'Institut Català del Sol i de Transports Metropolitans de Barcelona, TMB, entre d'altres. Actualment és director general de Barcelona Infraestructures Municipals, BIMSA, empresa pública de l'Ajuntament de Barcelona que integra la gestió de les principals obres d'infraestructures i equipaments de la ciutat. Moltes gràcies, Ricard, per fer-nos aquesta conferència. Moltes gràcies. Sí? Sí? Sí. Molt bé, doncs... Doncs moltes gràcies per convidar-me. Com sempre, doncs, per mi, companyia Mataró, és un plaer i un privilegi. He fet moltes coses a Mataró amb el seu ajuntament en diferents moments. Fins i tot he trobat un exalcalde ara fa un moment que passava que estava a punt de presentar un llibre i ens hem trobat entre mitjos, dius que ens estàvem contraprogramant. I la veritat és que tant en l'àmbit ferroviari com després també en l'àmbit portuari de ciutat i també amb l'autopista i les carreteres, doncs ha sigut sempre doncs, un goig doncs, poder venir aquí a col·laborar doncs, a intentar que la comarca del Maresme doncs, passin coses, que és el que sempre m'agrada que passin, no? que funcioni. I quan vam proposar-me doncs, que venia a fer una conferència pels 175 anys de l'arribada del tren a Mataró, doncs, em va semblar doncs, que, com sempre, doncs, una magnífica oportunitat també per parlar de, bueno, jo diria que sí, com una vocació, com una... o com el meu dia a dia, perquè com sempre dic, doncs, tota la meva vida he anat amb tren i segueixo anant amb tren cada dia faig quasi 200 quilòmetres amb tren, cosa que deu tenir algun mèrit, perquè cada dia pues, hi baixo de Girona, avui no ho faré, aniré amb cotxe perquè finalment avui tenia un dia molt complicat i quan acabi aquí encara tinc una altra cosa que he tornat a Barcelona, però si no seria el meu dia habitual utilitzar doncs, el tren doncs, per desplaçar-me, ja repeteixo 200 quilòmetres cada dia. Començo així perquè em sembla que a vegades la meva història personal lligada al tren com a usuari acaba sent la que ens ocupa en la conferència d'avui. No? Els gironins, doncs, en un moment donat, teníem una... Explicaré primer com que diu el cas i després entrarem amb la tesi. No? Però nosaltres teníem als anys 2000, l'any 90-2000, precisament amb el Pere Macias, amb el Quim Nadal i amb molta altra gent,
començar, que estic molt content doncs, que el Pere Macias avui l'hagi nomenat com la persona que ha de fer la feina per intentar apropar la Rodalies al territori, podem fer aquest traspàs. Doncs en aquella època doncs, hi havia un debat molt interessant a les comarques gironines, que era sobre on havia d'anar l'estació de Girona d'alta velocitat i en el futur del ferroviari del que seria aquest territori de vegades lligat a la ciutat de Girona. I el gran debat era si havíem de portar l'estació a Salt, a fora de la ciutat, amb una visió molt de l'any 90 i molt francesa de posar les estacions exògenes als municipis, en grans parts en raid i que la gent arribés amb cotxe, etcètera, etcètera. I hi havia una altra posició, que era que l'estació havia d'estar al centre, que és on la gent podia anar a peu, que d'alguna manera és el lloc on tenim on hi ha la màxima activitat i que les estacions han d'estar properes a les ciutats, a la gent, a les activitats, etcètera, perquè això doncs, funciona millor i connecta millor persones i tren, etcètera, etcètera. I això no vol dir que pugui tenir connexions i que puguem aquesta intermodalitat entre el tren i els autobusos. Estava pensant, bueno, si a més a més ha d'haver una estació d'autobús lligada a l'estació de tren, hi ha d'haver un bon parc en raig dintre de la pròpia ciutat i no passa res, etcètera, etcètera, etcètera. No? I aquest era un debat molt ric que tenia a veure amb un dels elements principals que lligarem al final amb el canvi climàtic, que és fer fàcil, accessible, que és pensar en l'usuari, que és pensar en la mobilitat real i no en la que de vegades ens pensem que podem forçar a través d'actuacions d'infraestructures. Doncs bueno, pensar en els serveis, més que pensar en l'infraestructura, cosa que aquí sempre ens ha costat molt, perquè sempre pensem en les vies i en els trens i en les catenàries i no pensem a vegades en el que són les persones, la seva comoditat, les seves funcionalitats, les seves freqüències. El debat va ser molt ric i finalment un dia, doncs, recordo perfectament el dia, perquè estàvem amb ara, doncs, per coses així de fa anys, estàvem amb el Pere Macias a Tarragona i vam llegir que en aquell moment els diaris no era tan fàcil com ara, que les notícies són immediates, sinó que era el diari al matí, que arribava, ostres, de sobte sortia, que finalment l'Álvarez Cascos havia decidit que l'estació de Girona estava al centre de Girona i que a més soterraria amb la via convencional i que hi hauria una gran estació al centre de Girona. I llavors el Pere m'ha dit, escolta, comencem a buscar, llavors que era col·laborador d'ell, em deia, comencem a buscar els telèfons per confirmar, confirma'm això, amb llavors que era el PP qui governava, per tant, buscar les Felices Sánchez Camacho per preguntar-li si això era en sèrio, que era el líder del PP no, dels comarques gironines, si això va així, parla amb en Quim Nadal a veure si realment li han confirmat, que això no sigui un globus sonda, i finalment, sí, realment l'estació de Girona anava al centre de la ciutat, no, massa escolta, doncs tot molt contents, perquè realment hem aconseguit una cosa que era molt important, que és apropar el tren a les persones i, a més, aconseguim una segona cosa que encara no ha passat, potser un dia que ha passat, que és que aquest viaducte que ens passa al mig de la ciutat doncs acabi passant soterrat, però l'important era que l'estació estigués en el centre de Girona i que si en el futur seguíem mantenint la reserva ferroviària pel bypass, potser el bypass ens servia per fer una estació de mercaderies, que aquí les mercaderies doncs, poden estar on vulguem, però no per les persones. Per què explico això? Doncs perquè en el fons hi ha decisions històriques que s'han pres al voltant del tren i al voltant d'on ha d'estar, com ha d'estar, de quina manera d'estar, de què això, que tenen a veure amb que realment les infraestructures han de servir a les persones i en aquest cas el servei ferroviari ha de servir a les persones. Perquè és l'objectiu principal que tenim és que aquests s'utilitzin i això ens ha passat moltes vegades. Ens passa moltes vegades, per exemple, amb els serveis de transport públic, per exemple, del Maresme, no? I en tots els autobusos que hem posat en aquests darrers anys o que s'han anat posant a les lleis express, etcètera, té un èxit fantàstic, remarcable, perquè hi ha molta gent que viu en un lloc i prefereix tenir l'autobús propi a casa, agafar-lo i anar-se'n fins a Barcelona amb autobús. I altra gent que té a prop el tren, doncs utilitza el tren, doncs perquè el té a prop, on va, i anant a peu, doncs això, si la gent ha de fer grans recorreguts amb cotxe, doncs segurament no aconseguirem l'efecte que és que utilitzin el transport públic, perquè recordeu que al final l'únic objectiu que tenim a l'hora de fer doncs, tren és que la gent l'utilitzi, des del punt de vista de que li sigui fàcil, àgil, còmode i més per preu. Però sobretot el primer, àgil, còmode, tingui freqüències i que li sigui útil i el porti on l'ha de portar de manera fàcil i còmode. No? I l'última, sempre dic l'última derivada, si a més això els costa poc, està bé, però si els porta bé, doncs això. Clar, això significa que avui, explicava el de Girona, significa que avui un usuari d'un gironí, una persona que viu a Girona o al seu entorn, doncs la solució que té més fàcil per anar a Barcelona o per anar a Figueres o per anar a qualsevol lloc, fins o per anar més enllà, a Tarragona, on que sigui, doncs és acostar-se a l'estació de tren que té
una solució de ferroviària de Rodalies, una de la porta fins a Mataró, quan van posar en marxa les Rodalies fins a la RGU, fins a Mataró, pot agafar un tren de la porta fins al Clot, pot agafar un tren de la porta fins a Sants, i amb uns temps força competitius. Hauríem de mirar que segurament doncs, ara hi ha una feina doncs, perquè sigui més competitiu la RGU i que sigui més competitiu la línia R11, però la resta bueno, són força competitius. Per tant, hi ha una oferta variada i fins i tot doncs, això serveix perquè algú que vingui de Palafrugell, que vingui de Banyoles, que vingui d'Olot, etc., trobi en aquesta situació una línia que el porti doncs, a la seva destinació de manera fàcil, àgil i còmoda. Perquè quan estem en la decisió sobre si hem d'utilitzar el vehicle privat o hem de realitzar el transport públic, doncs segurament la decisió té a veure, com deia abans, freqüències, horaris, facilitat, etc., i això realment facilita que la gent utilitzi el transport públic. I a cap gironí, és a dir, a vegades algú a Barcelona pregunta com és que tu cada dia puges i baixes en tren? Doncs home, perquè no se'm passa pel cap. Tenim que agafar un cotxe, passar-me una hora i mitja doncs, al cotxe, a més d'estar pendent del cotxe, estar pendent del trànsit, quan arribo a Barcelona més posava nerviós, perquè no arribo l'hora, perquè se'm qualsevol cosa, en canvi, quan vaig amb el tren, puc, com a molt, doncs, puc dormir, puc treballar, puc estudiar, puc llegir, puc veure una sèrie de televisió, puc fer milers de coses, el que vol dir que guanyo temps, i en canvi, quan estic conduint, passa una cosa que és que perd temps. Això és un incentiu claríssim, doncs, perquè, per el que podríem dir avui, un dels principals reptes que té el nostre món, el món que vivim, que és la descarbonització de la nostra economia en general, del transport i l'economia en general, doncs evidentment és sempre ha d'haver-hi una part de, evidentment de que les polítiques públiques ens portin cap aquí amb mesures que ens encaminin cap aquí, que tinguin que veure amb el preu, que tinguin que veure amb la facilitat, amb la fiabilitat, però sobretot també hem de veure amb que nosaltres considerem que allò és el que millor ens va a nosaltres, els usuaris, per fer el que hem de fer, per anar a l'hospital, per anar a l'escola, per anar a la universitat, per anar a treballar, etc. I això doncs, es produeix quan hi ha unes condicions objectives que fan això. Això és la mirada, diguéssim, des del punt de vista de l'usuari, des del punt de vista del planificador, des del punt de vista del que parlàvem, no? Al final, jo deia, doncs, el tren com a eina clau per evitar el canvi climàtic. Nosaltres sabem que en aquests moments les xifres que tenim des del punt de vista global, pot ser més negacionista o menys respecte a si hi ha canvi climàtic o no, que cada dia això és més difícil de negar, però sabem que en aquests moments una de les claus per lluitar contra el canvi climàtic és, evidentment, la descarbonització, com deia abans, de la nostra economia i el nostre transport. Si mirem en números que mirava així, en dades globals de Catalunya, per exemple, de Catalunya, el 30% de les emissions de CO2 o de gasos d'efecte hivernacle, doncs el 30% són del transport. I si agafem i ens mirem el transport, per entendre'ns, doncs pràcticament doncs, el 70% és un transport que és part del transport per carretera, però d'un altre transport que segueix anant tenint molts gasos d'efecte hivernacle. Si ens ho mirem des del punt de vista també de l'àmbit metropolità, per exemple, que és on hi ha les grans concentracions de mobilitat des del punt de vista de la carretera, hi ha una anàlisi molt senzill, que sense entrar en xifres molt més concretes, però a nivell global, a l'entorn metropolità, que podria ser, quan parlo de l'entorn metropolità doncs de l'entorn de Barcelona, que podria estar al voltant d'aquesta Barcelona dels 5,5 milions d'habitants, que està entre el Maresme, entre Blanes, Maresme, fins a arribar a la zona de Vilanova, Sitges, Blanc del Barranc, i que ens arriba fins a els àmbits de tots, evidentment, els dos Vallesos, Manresa, Igualada i Osona, tens aquesta gran, que inclús inclou i Osona com un àmbit en el qual podríem parlar d'aquesta gran Barcelona, que no m'escoltin els d'Osona, que diria que nosaltres no estem aquí, però des del punt de vista de la mobilitat, vol dir un radi de mobilitat que està al voltant de tot això, estem parlant que això concentra fonamentalment al voltant del milió de moviments de vehicles, un milió de moviments, per tant, uns 500.000 vehicles que tenen un moviment d'anada, un moviment de tornada, al voltant d'aquest milió de moviments diaris. Això és gran part d'aquesta mobilitat, certament un part, certament sostenible, perquè encara aquesta no és suficientment elèctrica, però és una mobilitat que segueix sent una mobilitat que emet gasos d'efecte hivernacle, encara
que molta d'aquesta gasos, doncs avui dia, doncs gràcies a les tecnologies dels motors, doncs cada dia es van reduint, però encara estan, són els principals emissors segurament d'aquests gasos que són decisius a l'hora de poder intentar mitigar, ja dic mitigar, no dic canviar, evitar, jo he d'evitar per ser molt positiu, però en aquest moment segurament estem parlant de mitigar el que pot ser els efectes del canvi climàtic que ens afectaran a tothom. I per tant, si penséssim així, vol dir que si fóssim optimistes, crec que podem concloure que podríem intentar evitar, reduir, optimistes vull dir a curt termini, de dir, bueno, anem a intentar que d'aquests quasi bé milió de moviments, doncs intentar que un 25%, per tant 250.000, doncs deixin de moure's cada dia, per aquest entorn metropolità. Fonamentalment per una realitat que també és molt evident, no? Segurament el focus principal d'emissió i de i per tant el principal focus, el principal objectiu d'aquests moviments està en l'entorn de la ciutat, per exemple, de Barcelona. Si tenim en compte que la ciutat de Barcelona el 80% dels moviments són en transport públic, a peu, en bicicleta, per tant, amb mitjans que no contaminen i que per tant només a dintre de la ciutat els barcelonins només un 20% utilitzen el cotxe, vol dir que gran part de tots els moviments que es produeixen són perquè van o tornen d'aquest entorn metropolità. Per tant, la primera i la segona corona, els ciutadans de la primera i la segona corona, com que tenen una bona oferta de transport públic en general i perquè tenen bones connexions o perquè viu, que fan l'evidentment, tenen pocs desplaçaments, utilitzen només el sistema de transport, ara podríem dir fins i tot els patinets, que són no contaminants. Qui són els que d'alguna manera contribuïm, vull dir, perquè contribuïm en aquesta contaminació o en aquesta generació de gasos d'efecte hivernacle i per tant en la nova descarbonització doncs són els que venim de Girona, alguns que també decideixen utilitzar el vehicle, els que venen del Maresme, els que van de l'Osona, els que van dels Vallesos, els que van del Garraf, els que venen de Tarragona, és a dir, tota aquesta, els que venen del Penedès, que doncs, perquè no tenen unes bones connexions ferroviàries o perquè no tenen unes bones connexions de transport públic, utilitzen aquests pràcticament les proporcions d'un 60% utilitzen el vehicle privat i només un 40% utilitzen el transport. En canvi, a Barcelona, doncs, repeteixo, és al revés. Un 20% utilitzen el cotxe i un 80% utilitzen doncs, els mitjans, diguéssim, descarbonitat, per dir-ho d'una manera. No el 100%, però evidentment, perquè tots els mitjans, tots els quals el tren també, doncs, emeten gasos d'efecte hivernacle, emeten CO2, però, en tot cas, amb una mesura diferent a el que és els vehicles privats. Si haguéssim de fer com deia abans, doncs una mesura que intentés reduir de manera important doncs el que seria, posar aquesta pastanaga perquè la gent doncs, pogués utilitzar el transport públic, utilitzés el transport públic col·lectiu per desplaçar-se, sense cap mena de dubtes, el que necessitem és una oferta molt més gran al que és el transport públic col·lectiu d'alta capacitat i el transport públic col·lectiu d'alta capacitat, evidentment, no té altre nom que és el tren. Quin tren? Doncs el tren que podríem dir a de Rodalies, però sí que el tren de Ferrocarrils de la Generalitat, que d'alguna manera pot estirar molta més gent de la que avui dia estira i pot ser molt més competitiu amb temps, o pot ser molt més competitiu amb el que és freqüències, o pot ser molt més competitiu a l'hora de la qualitat, perquè la gent pugui fer això que dèiem, doncs, d'estudiar, de llegir, etc. Doncs per fer això, doncs, evidentment, necessitem una inversió molt important. Si la volguéssim quantificar a nivell macro, si ho haguéssim fet, doncs segurament sortiria unes xifres molt importants. Jo intento sempre molt ser, intento ser pedagògic amb això i penso que doncs, si tornem a aquell exemple que dèiem que hi ha pràcticament 1 milió de desplaçaments que en aquesta gran Barcelona o en aquesta Barcelona dels 5,5 milions o de l'entorn de Barcelona, si tenim aquest milió de desplaçaments que tenim, si volguéssim produir aquest 25%, que és, podríem dir alguns, vostès poc, abusarat, és poc ambiciós, però per posar l'exemple, hauríem de generar, doncs, si tenim en compte que a més aquest milió de desplaçaments doncs és molt poc eficient, perquè si vostès es paren en qualsevol moment a qualsevol avinguda de la ciutat, de la seva ciutat, veuran que al matí, a les 8 del matí, el concepte d'una persona en cotxe és el concepte habitual, per tant vol dir que estem parlant d'una plaça de transport públic per cada cotxe que hauríem de generar. Si volguéssim fer això, hauríem de generar unes 250.000 noves places d'oferta de transport públic per intentar només que un 25% d'aquest milió de desplaçaments es redueixi, tenint en compte que hi ha gent que per moltes raons no es pot utilitzar el cotxe per desplaçament per raons diverses.
Si haguéssim de generar aquests 250.000 moviments diaris de transport públic d'alta capacitat, de rapidesa, de fiabilitat, això, perquè ens fem una idea, hem de generar uns nous ferrocarrils de la Generalitat. I uns ferrocarrils de la Generalitat cada any consumeixen de pressupost 300 milions. Vol dir que són 300 milions de l'any per poder generar una oferta que pugui ser competitiva i que pugui treure un 25% dels vehicles que generen aquest efecte. Vol dir que l'oferta és molt important, tinguent en compte que hi ha, com deia abans, hi ha molta gent que seguiria utilitzant el cotxe i que, evidentment, aquesta gent doncs, abans hauria de fer una oferta també de pastanaga, però fer una oferta també ajudar-li, per exemple, a descarbonitzar la seva mobilitat, doncs segurament comprant-se un cotxe elèctric o un cotxe que no contamina, és l'únic elèctric, hidrogen o el que sigui. Per tant, la gran inversió necessària, fixeu-vos que és d'una... Vaja, no estem parlant de poc, estem parlant de generar unes noves infraestructures, de generar una nova oferta, de generar la compra de nous trens, etc. Això és un volum molt important. I algú pot dir que això, evidentment, doncs, després podem entraré, no?, amb amis, els ramals, etc. I no estic parlant tampoc ja de la importància de descarbonitzar també el transport de mercaderies, que és un altre vessant que crec que és necessari, però aquí, deixem ser un pèl més pessimista, crec que aquí doncs, la batalla doncs, l'acabarà guanyant el camió elèctric. Abans que tenia unes bones mercaderies doncs, endreçades amb el nostre famós doncs, corredor veterani, que avui no en parlaré perquè els avorriria a tots i m'avorriria jo mateix de parlar de tantes vegades que vull fer i saber que això arribarà quan arribi. Perquè, per tant, centrant-me en el que volia, que era el fet de l'àmbit metropolità, on tenim un repte molt important. Si estiguéssim disposats doncs, a fer aquesta important inversió que deia abans, hauríem de prendre el convenciment tots els ciutadans, en el seu dia a dia, en el que són els dirigents polítics municipals, els dirigents municipis comarcals, els que són de la Generalitat de Catalunya, els de l'Estat, etc., de la Unió Europea, per tenir en compte que si realment ens creiem això, que hem de mitigar doncs, el canvi climàtic i realment tenir aquesta força, en l'àmbit de la descarbonització, igual que hem de fer un esforç molt important doncs per descarbonitzar els habitatges, que és un altre dels àmbits de la construcció, molt important en aquest en el procés de descarbonització, com amb la indústria, el 40% ve del transport, i per tant aquí hem de fer un esforç important. Si ens creiem realment que com deia abans, que com ens vam creure en el seu moment, que el canvi climàtic és una, pot ser, o és, a part de moltes declaracions, és com si fos una pandèmia, que evoluciona de manera molt més lenta que la del Covid i, per tant, uns efectes menys palpables per molts ciutadans, però dependeixen. De la mateixa manera que en aquell moment, doncs, algunes de les vacunes era un element que es plantejava a 5 anys vista, amb unes inversions quasi milionàries que semblava que no havien d'arribar, doncs, i amb unes inversions molt importants, tots sabem que en aquell moment, quan vam descobrir que teníem, que hi havia en risc vides humanes de manera directa, etc., i vam fer aquell esforç, ara hauríem de considerar-ho de la mateixa manera el que és la descarbonització de l'estat economia i, per tant, dirigir moltes de les inversions que s'estan fent en millorar tota aquesta oferta de transport públic metropolità, des d'aquest punt de vista, segurament seria una de les millors contribucions que podríem fer també en aquest aspecte. La decepció que vivim en el dia a dia és que molts d'aquests fons Next Generation que havien d'estar pensats doncs, per descarbonitzar, tenia dos objectius, fer una Europa més verda, una Europa més tecnològica, una Europa més digital. No sé si aconseguirà una Europa més digital, tinc els meus dubtes que aconsegueixi una més verda perquè realment, doncs, per exemple, en transport públic o amb la millora dels serveis metropolitans, que seria ferroviaris del nostre entorn, doncs els efectes podran ser molt minúsculs i molt petits perquè moltes de les actuacions que estem fent en matèria ferroviària, tot i que siguin molt desitjables i que siguin molt importants, no van dirigides a un dels principals objectius que tindríem, que és augmentar la capacitat, augmentar la fiabilitat, augmentar les freqüències i augmentar els serveis i la qualitat del servei. Moltes de les inversions que farem i que s'estan fent tenen un objectiu fonamental que també és molt important de respondre
un dèficit d'inversions durant molts anys que s'ha de produir, que és el que, per exemple, doncs, tant el Xavier Flores des del govern de l'Estat com el propi Pere Macias, sort d'ells, doncs, i de la inversió que en un moment està programada, doncs, s'haurà de fer, però no és una inversió pensada per ampliar la capacitat, ampliar els serveis que es podran ampliar, però de manera molt minúscula, sinó simplement és per resoldre un dèficit d'inversions de molts anys que fa que el servei, doncs sabem com a vegades hem sofert doncs, la manca de fiabilitat, de qualitat i de la part dels usuaris. Però en aquests moments moltes de les inversions importants no tenen ni planificació feta. Per tant, si no tenen la planificació feta, vol dir que estem parlant d'inversions que almenys fins d'aquí 10 anys no seran possibles d'executar. Encara que de vegades ho explico molt gràficament, si demà doncs, la loteria, si el dia 22 de desembre la Loteria Nacional li toqués al conseller o al ministre de Transports o qui sigui per dir tens 3.000 milions per fer aquesta oferta, de millorar aquesta oferta, el que es trobaria el pobre conseller o el pobre regidor o el pobre ministre és on són els projectes. Molts d'aquests no estan fets, aquests projectes. Per tant, és molt important doncs, que puguem elaborar projectes i que tinguem l'ambició de fer-ho i que tinguem les idees clares sobre el que... Jo només apunto algunes de les coses que jo crec que hem de fer per poder ser capaços de que el transport públic col·lectiu de manera massiva i que realment és competitiu i que realment podria treure molta gent que avui utilitza el seu vehicle privat en el transport col·lectiu, hauríem de descometre. I aquí hi ha una primera, doncs, perquè aquí és evident que doncs, el Maresme doncs, tenim un repte pendent, que és com entén millor el Maresme en Blanes, i per tant, com aconseguim aquesta possible desdoblament, que no podrà ser total, que haurà de ser parcial, però que en tot cas, pensat en una millora de la infraestructura, s'ha de plantejar. Evidentment, el desdoblament de l'R3 fins a Osona, que complet, que repeteixo, doncs, en aquests moments doncs, el Xavier Flores s'ha doncs, desencallat perquè es comenci a redactar, però quan es comenci a redactar vol dir que ho tindrem d'aquí 10 anys. Vol dir que no és que sigui immediat, però és evident perquè aquesta connexió amb VIP doncs, que ens ha de permetre doncs, a doblar les freqüències, perquè, repeteixo, jo ara estic parlant fent una cosa que no hauria de fer, perquè l'objectiu no és desdoblar les vies, és posar el doble de freqüències, és doblar els horaris, és doblar la capacitat, és posar més trens, vol dir que en algunes hores la gent vagi més ample, trens més llargs, etcètera, que és l'objectiu, perquè al final, repeteixo, posar catenàries o fer desdoblaments si no pensem en els serveis, això no serveix absolutament per res. L'altre és, doncs, per exemple, doncs, tota la línia del Garraf, avui dia, doncs, acaba explotada doncs, en els túnels de Barcelona. I poden tenir una línia que vagi des de Castelldefels fins a Cornellà, de Cornellà a un nou túnel que travessi Barcelona i això alliberi doncs, una nova connexió, és clau per desenvolupar. Però això, si avui comencem a pensar, bueno, tenim pensat des de molt temps, no tenim cap projecte, passarà com a mínim d'aquí 10-15 anys. I esclar, dient, doncs, quin desastre, aquí 15 anys. Doncs és així, perquè els projectes són molt grans. I si continuem això, doncs, si Ferrocarrils de la Generalitat, quan estàvem en aquell moment, hem de ja començar a dibuixar el segon túnel que el creui, o el segon o el tercer, fins i tot, com a mínim el segon túnel que sigui paral·lel al túnel actual de Vallvidrera del 1919, potser que el tenim al màxim de capacitat, amb els nous trens, ja no hi ha... No podem fer més, per tant, no podem reduir temps, per tant, els 44-49 minuts en Terrassa que no es poden reduir, per tant, doncs per fer-ho hem de tenir un altre túnel, no hi ha més solució. Allà, si poguéssim, posaríem una mica al costat, però no podem, hem de fer un altre túnel, per tant, hauríem de tenir això perquè d'aquí 5 o 6 anys, quan acabem la connexió entre Plaça Espanya i Gràcia, doncs podem fer el segon túnel que ens permeti posar a menys de 30 minuts Terrassa i Sabadell de Barcelona i poden ja, els que utilitzi la C58 són com els que de Girona que venim amb la P7, perquè realment hi ha una militància que ens va del cotxe o perquè el necessitem per una qüestió realment relacionada amb el que anem a fer, perquè si anem a l'hospital, si anem a l'escola aquí, o si anem a treballar per una qüestió del cotxe, però no per una qüestió de necessitat. Per tant, el segon túnel i potser el tercer túnel d'Horta, vés a saber, però bueno, com a mínim estudiar-ho, ho hauríem de tenir fortament estudiat. Després la R4, doncs, aquests 7 minuts que guanyaríem amb el túnel de Montcada, decidir si ho fem o no ho fem, i si no ho fem doncs busquem una alternativa, però 7 minuts sembla que no, però és guanyar un temps competitiu, poder guanyar en qualitat i en fiabilitat. Amb la línia, per exemple, doncs d'Igualada, doncs, definitivament, escolta, la línia actual d'Igualada, doncs,
el que ens costa ampliar-la és una xifra de 300, 400, 500 milions, doncs això no té sentit, però potser sí que té sentit agafar un tren des de Calaf i estirar-lo fins a Martorella, una línia nova, passant pel Bruc i passant per Igualada i connectant-la doncs, per guanyar doncs, també la capacitat per això. Doncs dibuixem, comencem, i si no surt bé, no surt bé, doncs dibuixem aquesta línia. Per tant, això ens dona una altra capacitat. I després, a nivell de serveis, doncs, si som capaços d'esponjar tot això amb capacitats, doncs segurament llavors hem de començar a pensar també, i una cosa que és un repte que tenim en aquests moments sobre la taula, és amb, doncs, operar de manera diferent els serveis de rodalies per pensar també aquesta operació que podem fer, doncs, per ens permeti, tenint en compte la infraestructura que tenim, doncs, operar millor. L'any 2014 vam fer una cosa que era, vam contractar una empresa a Suïssa, que és la que va fer el plan de Suïssa del tren de l'any 2003-2004, crec que era això, per poder redefinir els serveis en funció de l'infraestructura que teníem, amb un objectiu doble: fiabilitat per l'usuari, més freqüència i més capacitat en les dades punta. No, doncs tot això, tot aquest, diguéssim, tot aquest conjunt d'actuacions, és a dir, ens haurien de portar, repeteixo, no estic plantejant un repte, diguéssim, majúscul, com a vegades ens passa quan fem aquest tipus d'aproximacions al canvi climàtic i a les condicions del canvi climàtic, és a dir, allò que diem, doncs, residu zero o zero contaminació, etcètera, zero serà impossible, però l'aproximació, tot això que els hi plantejava, més algunes altres mesures complementàries, doncs, que tenen a veure amb connexions de metro a Barcelona, que tenen connexions ferroviàries i tramviàries a Barcelona, que tenen a veure amb autobusos, que tenen aquesta intermodalitat, amb apropar les estacions al centre, etcètera, etcètera, ens hauria de permetre una ambició pensada en el 2030, 2035, 2040, que ens hauria de permetre, doncs, amb uns indicadors clars, saber si aconseguim aquest repte. Repeteixo, que pot semblar molt petit, però que crec que si ens atenem a les inversions i a les necessitats, pot ser majúscul de reduir un 25% els vehicles privats que es mouen a l'entorn de Barcelona, l'objectiu que una part d'aquest moviment de vehicles privats que s'ha produït i que no vol estar, i que està bé que segueixi produint, com deia, per moltes raons, doncs llavors hi ha una altra política, que no és la que avui havíem de parlar, que és la de que aquests vehicles passin a ser elèctrics. Si fem la suma d'aquestes dues mesures i ens creiem que això és, estem en una situació de pandèmia des del punt de vista climàtic i això pot afectar no a nosaltres, sinó als nostres fills de manera radical, crec que és el moment de fer aquesta passa endavant. I jo sóc molt, i amb això, per això acabo, per això sempre intento posar l'accent en coses concretes i en àmbits concrets i en exemples concrets per no fer un discurs clàssic de dir no, el tren és la lluita, és la clau per la lluita contra el canvi climàtic, ens quedem aquí i què més? Molt bé, doncs, i què més? Doncs, a vegades hi ha grans mesures i petites, i jo celebro, no sabeu prou, i sé que el Xavier Flores també, i la ministra i tothom, perquè saben que la ministra Raquel Sánchez i tothom, perquè era una de les meves obsessions, per exemple, de poder ampliar l'estació d'Arc de Triomf, perquè deia, si ampliava el Marc de Triomf amb 3 milions, aconseguíem ampliar un 30% l'oferta ferroviària del Maresme, o sigui, d'aquí 2 anys, com a màxim, espero que ho facin ara, perquè l'objectiu d'ampliar el Marc de Triomf no era que les demanes fossin més grosses perquè la gent passegi més, era perquè podíem posar un 30% més d'oferta ferroviària del Maresme, amb el vehicle, amb el mateix, amb un tren més, posàvem un 30% més. Saben això que vol dir les dues puntes? Doncs amb això jo crec que tenim una gran capacitat, doncs, per poder, doncs, assolir aquest objectiu, que ha de ser el principal objectiu. Abans comentaves, doncs, que estic en una empresa, doncs, a Vimsa, que és l'empresa que fa les obres públiques de la ciutat de Barcelona, aquelles que us emprenen molt quan arriba a Barcelona i diuen, ara la Meridiana bussada, ara la Glòria és que no acaba mai, ara ja no faran el tramvia, bueno, acabaran o no, per aquesta gent, doncs tot això ho fem nosaltres. Entre altres actuacions de fer edificació, etcètera, etcètera. Però quan nosaltres, doncs, treballem totes aquestes infraestructures, doncs ara estem treballant amb l'estratègia de BIMSA, no? I els deia, l'estratègia de BIMSA, dius, quin és l'objectiu de BIMSA? Doncs un, que és salvar la humanitat. I deien, ostres, salvar la humanitat, l'estratègia de BIMSA, si fem obres. No, sí, salvar la humanitat. És a dir, avui dia l'objectiu que tenim tots és salvar la humanitat i salvar allò que ens ha semblat, allò que hem aconseguit en tants anys, no? D'una longevitat nostra, no? Al final la gent avui viure molts anys, avui la gent, doncs, aconsegueix, doncs, realment tenir qualitat de vida fins pràcticament
al final de la seva vida en aquest món, no? Vull dir, pràcticament. Vull dir que tot això que va aconseguir ens ho podem carregar si realment no som capaços de revertir algunes de les actituds que fem. No? Deia això, i després tenim dos subobjectius, que és descarbonitzar, per tant, allò que fem. Fem un edifici, fem l'edifici de la famosa ara biblioteca, doncs, García Márquez, la biblioteca millor del món, que l'hem fet des de Vimsa, des d'això, fins a fer el tramvia o fer un edifici sostenible. Tot això, l'objectiu és descarbonitzar, i l'altre, reduir les desigualtats, com a garantia també de que la nostra societat avança també en aquesta línia que fa molts anys hem porta al món, doncs, de reducció de les desigualtats, perquè el món, doncs, la gent pugui viure millor. No? Doncs aquests dos objectius, tant un com l'altre, doncs sé que són molt ambiciosos, i aquest molt prop. Sota aquest paràmetre de gran ambició que els hi plantejaven, després hi ha unes mesures complexes que han de portar-nos a uns indicadors. I jo plantejo les grans mesures, que els hi plantejo algunes de les mesures concretes que han de passar, i els indicadors, que és bàsicament si d'aquí 15 anys, jo els hi poso així, 15 anys, quan passem fent ciclis, diem, miri, doncs, del milió de moviments, doncs, realment 20, no? Hem aconseguit que un 25% utilitzi el transport públic col·lectiu elèctric de gran capacitat, que és el ferrocarril, i llavors a veure quin és el percentatge que ens quedarà de vehicles que realment segueixen emetent CO2 a l'atmosfera i, per tant, segueixen contaminant. I ens queda un gran repte, que no el vull deixar, que és el de les mercaderies. I aquest gran repte de les mercaderies realment té a veure també amb el que d'alguna manera hem de fer. I aquí tornem a estar amb una necessitat d'entendre el mercat. És a dir, mentre nosaltres no entenguem que les necessitats de les mercaderies són les necessitats de les empreses, i per tant de la seva fiabilitat i dels seus temps i del seu just in time, que això fa molt temps que ja se'n parla, que segons de temps que funciona, però que en tot cas ara més que mai amb la crisi d'aprovisionaments de les empreses derivades de la crisi d'Ucraïna, que s'han descobert que no podem estar pendents que ens vinguin les coses de la Xina, que no podem estar pendents de tot això, vol dir que tot això està variant. Hem d'entendre que la política ferroviària de mercaderies no té res a veure amb la política ferroviària que els he explicat ara, sinó que té unes altres estratègies i que ha d'estar marcada per una associació gran entre les grans empreses que transporten mercaderies i el que serien les empreses que les produeixen a la ciutat, i després que els serveis ferroviaris de mercaderies han de tenir tota una infraestructura i han de tenir tota una estratègia al marge. Jo, sincerament, aquí crec que estem lluny, molt lluny, molt lluny de poder aconseguir uns estàndards que permetin que les empreses se'ls sigui viable des d'un punt de vista econòmic, de temps i de tot, i per tant, des d'un punt de vista de la seva eficiència i la seva eficàcia al transport per mercaderies. Però em donaria per satisfet de tenir uns estàndards com els que tenen alguns dels països d'Europa, que no són una illa, i per tant, no tenir un estàndard d'un 10, un 15 o un 20% torna a ser una xifra, que és un repte molt important, perquè estem seguint el 4, potser arribem al 4,5, però crec que ja hem pujat gaire més, i per tant això ens posa a nivells, com sempre he explicat, a nivells de Xipre, a nivells d'Irlanda i a nivells de Grècia, que si algú coneix aquests països, geogràficament no els teniu al cap, doncs tenen una geografia que és òbvia, que tenen uns baixos percentatges de transport per mercaderies. Però el repte que tenim és no. I per tant hauria de tenir una política absolutament al marge, és a dir, una política molt personalitzada, una política molt participada, de molt de col·laboració público-privada i de col·laboració amb les empreses, si no és impossible. Perquè si no, com deia abans, si no podem tenir aquests estàndards de qualitat, d'eficiència i d'eficàcia, doncs evidentment doncs, l'alternativa, en aquest moment més fiable, és que tinguem una recerca i investigació ràpida per aconseguir gran que els camions que creuen al nostre país siguin camions elèctrics, i aquests camions que són elèctrics, a més si poden, doncs es puguin connectar entre uns i altres per fer grans trens de camions que vagin per la mateixa P7, que avui doncs, que ja sabem que va molt carregada de vehicles, però que pot seguir anant de camions. Per tant, no volia deixar de parlar de que el repte també del canvi climàtic respecte al tren com una eina clau també té a veure amb les mercaderies, però també he volgut separar molt clarament el que són les estratègies que tenen a veure amb usuaris recurrents amb el que són les estratègies respecte a les mercaderies, que són dos reptes absolutament diferents. I finalment, respecte a la utilització del tren i l'autorització
utilització de l'autorització del tren i l'autorització de la infraestructura. No voldria acabar dient que el que és la capacitat del sistema ferroviari actual per poder doncs, donar resposta a aquests reptes que us explicava de reducció del que és el vehicle privat i, per tant, pateixo de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, de CO2 a l'atmosfera, que són un element que hem de combatre per si volem combatre el canvi climàtic. No vull deixar de dir que compartim amb vostès que hi ha un altre element que torna a ser un element de gestió que no el tenim mai present, però que si la Unió Europea no ens pot ajudar en aquest repte que tenim, si el govern espanyol no ens pot ajudar en aquest repte que tenim, si el govern català no té diners per fer front a aquest repte, sí que tenim la darrera de les alternatives, que és una alternativa que és més, no diré si més traumàtica, però sí que és una alternativa que també la podem fer, que és canviar els nostres horaris des del punt de vista d'usos horaris que tenim, no? Perquè ens passa una cosa des del punt de vista de la capacitat que és curiosa i que ho hem viscut i si no ho podem veure, ho podem viure cada dia. És a dir, per dir-los alguna cosa, això afecta a Rodalies, afecta als autobusos, afecta a les infraestructures viàries, afecta a totes les infraestructures que donen servei en aquesta mobilitat que els deia recorrent del dia a dia. Entre les 7 i les 9:45 del matí, totes aquestes infraestructures, si no estan al 100% de la seva capacitat, estan al 110 o estan al 120, totes. I a les 10 del matí passen a estar al 25%. I home, això... Clar, estem construint tot també una xarxa pensada de les 7 a les 9:45 del matí, perquè la tornada ja és més escalonada, cada un torna més o menys a hores diferents. Però d'aquest milió de moviments, on es concentren aquests moviments de manera intensiva, és entre les 7 i les 9:45 del matí. Per tant, si no tenim diners, no tenim ganes de fer projectes, no tenim ganes de fer això, tenim una alternativa per fer això, és esglaonar doncs, de manera diferent els horaris que utilitzem per moure'ns. Hi ha gent que ho pot fer, hi ha gent que no pot fer, hi ha gent que ho pot fer, però en molts àmbits ho hem de fer. Dic una alternativa, perquè de no, i si no hi ha diners, què passa? Perquè, hòstia, no, Ricard ha vingut a parlar de grans inversions en un tren, no? Però si no podem fer inversions, doncs, si no podem fer-ho, ja fa temps, que, i això ho vam viure molt en el moment de la pandèmia, i tothom va dir, ara ens canviarà la vida, i com sempre ha passat, doncs ja sabíem molts que no canviaria, que quan diguéssim a veure si la pandèmia seguia fent el de sempre, però l'altra alternativa és, doncs, esponjar les horaris d'entrada i sortida de les feines, etcètera, i organitzar-nos millor perquè poder endreçar aquesta mobilitat, perquè, repeteixo, si féssim uns números molt eficients, que això no ho fem, això ho fan normalment les grans corporacions financeres, però la resta ens deixem de fer aquests números tan acotats. Clar, la capacitat sobrant d'infraestructures que tenim a Catalunya és espectacular. Si les comptem a partir de les 10 del matí o a partir o abans de les 7 del matí, a partir de les 7 i fins a les 9:45, evidentment el número aquest no surt. Però si féssim una fotografia en temps diferents, ens adonaríem que els resultats són diferents. Per tant, fixi-s'hi que tenim moltes alternatives, i jo els hi mostrava per fer un resum. És evident que tenim que el transport en el seu conjunt, sobretot el transport per carretera, en totes les seves vessants, mentre no s'electrifiqui, és el contribuent dels comerços contribuents als efectes de gasos d'efecte hivernacle, per tant, de contribuents a que no mitigar aquest canvi climàtic que estem visquent i que anem avançadament cap a ell, és evident. Dos, a partir d'aquí, les alternatives pels usuaris és el transport massiu i per aquí necessitem una inversió important per un repte tan poc moderat. O bé, necessitem una estratègia concreta perquè les mercaderies, que són una part important d'aquesta contaminació, la puguem reduir a través d'una estratègia pensada només per les mercaderies o bé a través d'una estratègia per electrificar les flotes de vehicles de mercaderies i fer trens a les autopistes de trens, de camions que es connectin entre ells i que facin aquests 1.000 quilòmetres que normalment són en el món en qual el tren sí que és competitiu respecte al vehicle privat. I finalment, si no tenim diners, si no tenim polítiques, si no tenim projectes, si realment volem fer front a una cosa que ve sí o sí i que realment tenim això, ens queda l'última alternativa, que és organitzar-se millor el que tenim, que repeteixo des del punt de vista de la capacitat que tenim en poques coses, segurament tenim molta capacitat sobrant per poder donar servei a el que són les necessitats que tenen la gent i les persones. En definitiva, i per acabar, hi obri un debat perquè el que
vostès consideren, si qualsevol pregunta o qualsevol contradicció respecte al que he dit i diguin, vostè no té res, no té cap raó del que diu, i això és mentida i passaran altres coses, però jo estic disposat a discutir-ho i fins i tot acceptar-ho. Però, com diu Groucho Marx, aquests són els meus principis, però si estic disposat a discutir, a comprar-los els seus, jo crec que realment ha arribat un punt en el que, quan sabem en aquests moments, i això és una bona notícia, que reconegut per la pròpia empresa, per exemple, això són números que tenia Seat, jo recordo aquesta és una conversa amb el Luca de Meo de fa 4 o 5 anys més, que ja no és president de Seat, està a l'Arnold, però ell, que era el que parlava de que havien de deixar de vendre cotxes per vendre mobilitat i que ells havien de fer una mobilitat elèctrica i que havien de ser, i que assegurien, perquè ells tenien unes dades que eren molt, molt radicals, que és que la ciutat de Barcelona o l'entorn metropolità de Barcelona, no sé, Barcelona, doncs la mitjana d'edat per treure's el carnet de conduir era els 36 anys, cosa que jo vaig quedar absolutament astorat, perquè deia els 36 o els 18 i 2 dies ja estava fent la teòrica i en 3-4 dies ja havia pujat a fer la pràctica, evidentment, perquè això significava tenir cotxe i tenir llibertat. I la segona dada, que és que les tenien dades que el primer cotxe per aquests joves que es compraven de primera mà estava a l'edat dels 52 anys, primer cotxe de segona mà. Vol dir que els hàbits han canviat i per tant anem pel bon camí, i els hàbits estan així. Ara bé, si no donem solucions, doncs evident doncs, que en un moment donat que algú tingui que desplaçar-se per viure, per treballar, per l'escola, doncs evidentment aquí també hi ha una part, diguéssim, de decisió sobre la mobilitat, que en aquests moments pues, jo crec que passaran també en el futur com pesen ara a la presa de decisions. I acabo d'anar sí, definitivament amb aquella decisió. Per un gironí no entra el cap, que jo em llevico cada dia doncs, tranquil·lament a les... perquè és l'hora que em llevo 6:15 o una cosa així, agafar el tren a les 6:46 perquè em vaig... estic allà al costat, 6:46, arribar a Barcelona cap a les 7:15 del matí, arriba a les 7:15, agafar el tren fins al Clot, jo treballo a Rambla del Poble Nou en Diagonal, no se'm passa pel cap que l'alternativa per mi sigui en cap moment el cotxe. I si no avui és el cotxe, doncs tinc la sort que l'empresa va decidir que els dos cotxes que compràvem eren elèctrics. L'únic problema que tinc és que per carregar-los és un desastre, que no trobo lloc per carregar, però no és un altre problema. Però com a mínim sé que en el trajecte d'avui no m'ho tenen. I sembla que això pot ser una anècdota, però la suma de moltes anècdotes doncs podem intentar doncs, revertir quelcom que en aquests moments, més enllà de la sequera, més enllà d'això, sí que som conscients de que alguna cosa està passant amb el nostre clima i que tant alguna cosa hem de fer. I si no és veritat, tot el que els he explicat, doncs deixin d'una cosa, com que hi ha alguns que creien que el tren és una manera doncs, moderna i és una manera doncs, és una manera d'entendre també la vida i d'entendre doncs, la manera de relacionar les ciutats i d'entendre també doncs, aquesta Europa que molts ens estimem, doncs, si no és veritat, sí que és una bona excusa perquè aquelles inversions que fa molts anys tenim al cap pel tren siguin també una realitat. I moltes gràcies a la vostra disposició. Gràcies. Preguntes? Bé, jo voldria parlar de Girona. Bé. De Girona estava previst dos túnels. Un per la línia d'alta velocitat, sí. L'altre per la línia convencional. Sí. I estava previst també un bypass a les afores de Girona per desviar tot el tràfic de mercaderies. Correcte. No sé si d'alta convencional o d'alta velocitat, tenint en compte les probabilitats que hi ha. De tot això, només s'ha fet una obra, que és el túnel de l'alta velocitat. En aquest túnel s'ha fregat la tragèdia dues vegades. Afortunadament, sense conseqüències greus. Suposo que ho coneixes bé, s'ha inundat dues vegades. Si aquesta inundació, que va ser sobtada per vinguda d'aigua, enganxa el tren de viatgers, possiblement no entenia una gran quantitat de vinguts. Però si en comptes d'enganxar un tren de viatgers hagués atrapar un tren de mercaderies, que bàsicament són de contenidors, i amb tota seguretat, el tren de mercaderies o contenidors hi ha matèries perilloses,
les conseqüències haguessin pogut ser desastroses a llarg termini. Podríem estar parlant de les conseqüències ja d'autèntica catàstrofe de medi ambient. No? I tot això, que jo sàpiga, segueix igual, i no sols segueix igual, sinó que s'ha descartat, crec que voldria que em corregissis si no fos així, s'ha descartat el bypass per fora de Girona, per la zona d'on passa la P7, Sarrià Sal, Sarrià de Ter. Això com està? El primer tranquil és el respecte de les inundacions, on hi haurà més, perquè això serà segellat. No tornarem a tenir piragües per la via d'alta velocitat, que no haguéssim pogut fer aquest dia. Ho dic així per intentar treure una mica de dramatisme, però és cert que si no haguéssim això, hagués passat en un moment en què haguéssim passat 30 passatgers, hagués sigut una catàstrofe. Ho diu així perquè vam fer les fotografies de que ja passaran amb unes canoes, doncs farem per allà, farem ràpid. Sóc una cosa, és cert que falta el segon túnel i que en el seu moment, derivat de la crisi econòmica, es va decidir que no es feia el segon bypass i, per tant, la tornadora que havia de sortir i tornar-la a portar al principi i tornar a fer el segon forat, doncs no va passar així, sinó que se la portés i es va acabar el temps. És cert que seria important que això passés, no? Però torno al que deia abans. En aquests moments m'interessaria més, jo crec que ens interessa més, que hi hagi més capacitat que no treure trens, no solucionar temes que tenen a veure amb les ciutats. A vegades confonem. Torno a dir, jo crec que si ara repasséssim, i no ho faré perquè algú podria dir que també tenen dret que els passen aquestes coses, però si repassem una mica les inversions que s'estan fent en ferroviàries de Catalunya, que les grans i les importants, moltes d'elles no donaran aquest augment de capacitat que necessitem. És a dir, a mi que em sonaria una perfecta que traguessin aquell viaducte, que no l'hem de demanar a treure, també a Girona teníem el debat, si aquell tren, si tot l'havíem de mantenir com a Nova York, com a no sé què, com a Sant Marcos, com pensava, dic, home, si no el traiem, el traiem de veritat, no? Però bueno, no preocupa tant en aquests moments els aspectes estètics i em preocupa els temes, doncs, diguéssim, de cobertures, d'organitzacions, etcètera, sinó que el que em preocupa en aquests moments, com el que he intentat esmenar, és que nosaltres, que si realment volem donar aquesta capacitat que necessitem perquè la gent l'utilitzi, el que necessitem en aquests moments és guanyar capacitat. I si puc dir-ho així, ni l'anar en aquest sentit, no tenim un problema de capacitat, tenim un problema de fiabilitat amb els trens de la Reuta que fa des del 2007 que portem 15 minuts més de temps, que fins que no acabi Sagrera no els recuperarem i després no els recuperarem. Però per mi és molt més important aquests 15 minuts que el viaducte. Tot i que és normal que Girona reivindiqui això. Tant si algun dia passa, no passa res, però avui dia les prioritats haurien de ser més capacitat, més fiabilitat, reduir temps i reduir guanyar freqüències. Respecte al bypass, es manté la reserva ferroviària per construir-lo, la reserva urbanística es manté. Jo crec que, com deia abans, necessitem un debat molt a fons sobre què ha de passar amb les mercaderies. I per tant, jo no seria partidari de treure cap bypass, ni d'això, però crec que és important que, com deia abans, tinguem una reflexió si la millor opció és aquest bypass que estava previst o l'altra opció és aprofitar la capacitat en aquest moment sobrant de la infraestructura que tenim i que ens podria donar una capacitat molt gran per poder fer. És a dir, si féssim això i poséssim el tercer fil amb Portbou, intentéssim pensar que Portbou té alguna solució des del punt d'on pot ser una solució de nivell ferroviari de mercaderies, doncs apostem per això. Però repeteixo, tot això ho estic fent, ho està fent algú, ho està explicant algú que ni és industrial, ni té una empresa, ni té una empresa ferroviària de mercaderies i tot això. I jo crec que els que han de parlar del bypass i de les solucions són les empreses ferroviàries de mercaderies, les empreses que poden ser útils, que poden necessitar-ho perquè ens diguin realment el que necessiten. Perquè les discussions històriques per saber com havia de ser el ramal de Seat, com havia de ser el ramal de Seat, que tothom suposo que entendrà que si hi ha una cosa que hauria d'haver-hi un ramal amb Seat, perquè si hi ha una cosa que deu funcionar és el moviment de cotxes, també hi funciona ferrocarrils, perquè portem els trens de ferrocarrils, però ells porten els trens de la Seat fins al port i del port a la Seat i portem coses allà. Per tant, aquest ramal ferroviari amb
connexió amb el cronòmetre, hauria estat, però qui ha de decidir com ha de ser? No ha de decidir, amb tots els respectes, segurament l'administració pública. Ho ha de decidir aquells que han de portar aquests trens i aquells que els han, i aquells que els fabriquen. Això és el fonamental, eh? Diria que fem el bypass o no fem el bypass, però la discussió sobre si l'hem de fer o no l'hem de fer, i com l'hem de fer, i de quina manera, jo m'agradaria que hi hagués algú que és en els catalans que són de moure mercaderies i algú que són els que les han de produir i les necessiten moure. Jo no seria, no seria el que diria per on ha de passar. Més coses. Si el canvi climàtic és un fet inqüestionable, què estic a fer perquè les grans empreses deixin de contaminar? Jo crec que està... Si ho sé, si ho acabo, si l'encerto, ja faran president del món. No. Bé, jo crec que, com els deies, tot té els dos vessants, no? I poso un exemple molt d'actualitat, no? Al final hi ha un debat sobre com han d'evolucionar les ciutats, no? Si les ciutats els seus, si les ciutats han de ser pels cotxes o per als vianants, si les ciutats han d'estar amb més carrers doncs, peatonalitzats o amb més bicicletes o han de passar no? Tot això i l'espai és el que és i per tant s'ha d'anar dimensionant. No? Doncs jo crec que el final és una suma de les coses, una suma d'incentius molt importants des del punt de vista econòmic per a la reconversió i que haurien de ser claus. I l'altra cosa és doncs, també doncs, unes decisions fermes en determinades posicions al voltant de determinats doncs, productes, de béns residus, etc. etc. Jo vull recordar que en el seu moment era més fàcil, però no sé si vostès recorden que es parlava molt de la capa d'ozó i del forat de la capa d'ozó, que estava provocat pels aerosols que utilitzàvem tots a casa. I va haver unes decisions molt radicals, es va desaparèixer un component de les molt radicals i la capa d'ozó s'ha recuperat. Està, de manera natural, de la deixada. Jo crec que hi ha una... I aquí, en el tema de la solució que deia vostè, hi ha dues realitats. La realitat més local, que és que tots hem de fer les contribucions que hem de fer perquè això passi, des del reciclatge fins a, fins a la, el que deia abans de consumir també nosaltres productes, és a dir, si diu, què és el que farà que les empreses canvien els seus usos? Pues, que la gent compri aquests productes que no contaminin. Si tots compressin un cotxe elèctric, les empreses, quan ja està passant, fundirien cotxes elèctrics, la contrapartida és que hauríem de mirar que entre tots els cotxes elèctrics no fossin els més cars, perquè llavors la gent tenim la capacitat adquisitiva que tenim i, per tant, quan anem a comprar, doncs, decidim que no funciona això, no ho podem fer d'una altra manera. Per tant, l'incentiu propi que tenim des del punt de vista del consum és un dels primers incentius. I l'altre és la normativa que ens ha d'orientar cap allò que necessitem i que hem de fer. I, finalment, com deia abans, moltes de les polítiques que tenen a veure amb com ordenem, per exemple, jo poso un exemple molt clar, passat dimarts hi havia al Col·legi d'Arquitectes una conferència molt interessant que l'any passat va plegar 200 arquitectes i aquesta va plegar quasi 150 arquitectes de tot Espanya que parlava sobre la descarbonització de la construcció. Estava venint un nou codi de construcció que s'aprovarà a la Unió Europea d'aquí un any o dos, perquè la Unió Europea juga amb aquests terminis, un any o dos, s'aprovarà i això significarà una implementació d'unes polítiques molt potents a nivell de la reversió del que són les emissions que tots els habitatges produeixen, que és, si parlàvem del transport, que és un 40%, doncs les llars estan al 30% de la construcció i el 30%, vol dir que la indústria també té un paper que és el que té, però les emissions que fem a molts, no? I, per tant, aquí hi ha un altre important doncs, àmbit en el qual hem de fer. Aquesta és la bona notícia, crec que Europa, tots estem en aquest sentit. Ara bé, mentre estem fent això, doncs, mentre estarem agarrant els habitatges, diguéssim, europeus, doncs no sé com estan desenvolupats els nous habitatges de l'Àfrica o d'Àsia que s'estan desenvolupant, no sé si estaran en la mateixa línia que estem nosaltres perquè les seves capacitats econòmiques per fer aquesta recuperació molt important del parc públic, doncs és important. Tinc en compte una cosa que em va frapar l'altre dia, que si em parléssim d'abans he parlat de vehicles privats, però i ara me'n vaig del tema, però el 60% dels habitatges construïts
l'estat espanyol són anteriors, són construïts anteriors a l'any 1980, però anteriors a la primera normativa que parlava sobre eficiència, sobre eficiència, sobre energia sobre el codi, sobre el primer codi de l'edificació que posava una mica d'ordre en molts aspectes que tenen a veure amb l'accessibilitat, que tenen a veure amb tancaments, que tenen a veure amb calefaccions, anteriors a l'any 1980, que és el primer codi de l'edificació que hi ha. Ja no parlo de ecoeficiència, que és el que era el nou codi que sortirà d'aquí un any o dos. És, per exemple, l'efecte de mercaderia nocturn és tan minso. Perquè hi ha una cosa... De fons. Sí, sí, no, perquè hi ha una cosa que no s'explica mai, que és que, és el que sempre diu, no? I un, home, doncs, si no voleu molestar, doncs que el posin de nit. I dic, sí, però algú, jo crec que algú no és conscient quan diu això, de que, i ho recordo perfectament quan estava a Ferrocarrils, nosaltres, entre les 1 del matí que s'acaba el servei i les 5 del matí que s'inicia el servei, tenim 4 hores per fer el manteniment. 4 hores. Això és el mateix que tenen la resta de serveis. S'acaben les 12, s'acaben les 1, és això. Aquestes hores són vitals per fer el manteniment. Manteniment que no es podia fer 3 hores, perquè per mantenir la via, per mantenir el balast, per mantenir la catenària, per mantenir la subestació, per acostar-nos de mantenir la subestació que està tocant la via, clar, si la toques llavors i... Per això a vegades el matí no s'engén, perquè la nit també està fent manteniment i llavors s'engén algunes línies. Però són bàsiques, per tant, el transport de mercaderies de nit doncs, té aquesta realitat que, com que es confronta amb unes necessitats de manteniment. No, són els senyors de l'any, per exemple. No, amb franges, sí, pots generar franges, però són menys de les que ens pensem, són franges més petites. Per exemple, una de les coses que hem dit que també és realitat, és, també és així, i això ho vaig descobrir perquè vaig anar a una empresa, nosaltres a Seu que tenim, a Ferrocarrils tenim la línia de la Llei de la Pobla, la Llei de la Pobla és l'única línia que no té, que és dièsel, per entendre's, que és una línia, diguéssim, que no té catenària, que no és electrificada, per tant teníem els 06, aquests que vam comprar els estàndards els últims, i una empresa que està aquí a prop a Santa Perpètua, em va dir, escolta, nosaltres estem fent uns projectes de trens d'hidrogen a Alemanya, els trens d'hidrogen a Alemanya, clar, no sé, quan, doncs mira, el dia que hi ha la fira de Berlín a Alemanya, doncs que la fira del tren, doncs aprofitarem i m'ho ensenyeu. I allà vaig descobrir una cosa, que és que el 40% de les línies ferroviàries a Alemanya són no electrificades, per tant són alemanes, són línies dièsel. Les línies dièsel, òbviament, al nivell de manteniment són molt menor que el que té la catenària, perquè el principal motiu de manteniment, sincerament, no us podeu imaginar, no és la via i el balast, sinó que és el manteniment de la catenària i del servei de senyalització, que és el que té més manteniment. Per tant, aquí és on hi ha el principal fet. Això no vol dir que no puguin haver-hi trens nocturns, és a dir, que s'han d'establir franges, però que cal tenir que no podeu dir que el tren, així com les carreteres, si no podeu dir que la nit van buides, i que no passa res, també l'utilitzen per fer el manteniment de les grans vies, però el tren és fonamental perquè tenim molts serveis fins a altres hores, a vegades diuen, però no fan 24 hores de servei, dic, és que necessitem, algun dia ens hem de deixar mantenir, perquè si no mantenim, la conseqüència sabem quina és. I, per tant, no és tan fàcil simplement dir, ah, però si dius, bueno, doncs mira, entre la 1 i les 2 sí, o entre les 4 i les 5 sí, però us asseguro que, si acaba el servei a la 1, vol dir que tens que anar amb mitja hora per dir realment està tota la línia buida, llavors dius, ara traiem les màquines, surten les màquines i quan han sortit i s'han col·locat ja ha passat una hora més, són 2:45 o quasi les 2:45, a 2:45 comences a fer manteniment i com ell ja diu, com a molt, a les 4 has de marxar perquè has de tornar a deixar-ho tot buit. O sigui, si fem el càlcul real del temps que tenim per mantenir és molt mínim, tot i així, llavors tenim una rotació. Llavors, també tenir en compte que, clar, mantenir un cantó, com sabem tots, vol dir que deixes tota la línia inutilitzada. Vol dir, no, però jo utilitzo aquest tros, el mantinc. Sí, però des de Barcelona i des de Sant Cugat ja no passa cap tren. No hem de passar per altre lloc, perquè no. Aquí no podem avançar, no podem fer bastant anys. Per tant, això també cal tenir en compte. Tot i que, evidentment, repeteixo, no aneu a la major, que és veritat que podríem utilitzar-ho, no, molt més. Ara hi ha hores
que no som a la nit, que estarem en buits, eh? No, vull dir que també el podem utilitzar. Bé, més preguntes? Sí. Amics, podria destacar un parell de coses. Una, poder comptar amb una personalitat com és el Ricard Font com a amic nostre, perquè en diverses ocasions, em sembla que la tercera vegada, que quan hem tingut algun aconteixement a la nostra entitat, hem pogut comptar sempre amb ell. El segon punt, en què l'apuntava el Toni al fer la presentació, heu vist que ha tingut càrrecs d'alta responsabilitat que continua tenint. I donat compte de la seva personalitat i sapiència, estem segurs que té molt recorregut per un futur immediat. Ricard, gràcies per estar amb nosaltres. I tenim aquí, en primer lloc, el llibre que ha estat l'Arxiu Comarcal del Maresme, per un costat. Aquí hi ha entre altres, un company nostre, ja, que tenim dret aquí, el Xavier ja ha participat, és un dels tres autors. Xavier, el que vol. Senyor. I, per acabar, el cercle històric Miquel Viana, en el que ha fet, tot a vegades que les autoritats pertinents no han fet cap medalla, i d'altres en tot una, els bons amics. Gràcies. Home. Era de mica aviada de l'any de correcte. Guardaré, guardaré. Moltes gràcies. Senyores i senyors, gràcies per la vostra presència. Ja sabem que avui estan encetant les rebaixes i ens manca molta gent que habitualment està aquí amb nosaltres. Però bé, acabem de disfrutar tots de la ventada. Gràcies.